Avui us compartim un vídeo que hem estat preparant aquests dies amb molta il·lusió. Les nenes i nens de quart curs de l'escola Sol·licient de Corbins hem estat fent un treball sobre l'entrevista. Com és, les seves parts... Ens hagués agradat molt anar a l'Ajuntament i fer-ne una al senyor Jordi Verdú, alcalde de Corbins. Però per la situació actual és impossible. Així que li vam proposar fer l'entrevista virtualment i ell ha accedit de molt bon grat. Aquí la teniu. Hola a totes i a tots. Estic molt content de que heu pensat en mi per fer aquesta entrevista. La veritat que se us troba molt a falta en el dia a dia de l'escola, les entrades i sortides quan ens trobem, o fins i tot quan estic en aquesta sala de l'Ajuntament i sento el soroll de que esteu al pati jugant. La veritat que tinc moltes ganes de tornar-vos a veure més sovint, ja sigui pel carrer, a l'escola o al pati, perquè aquesta situació se'ns està fent una mica llarga a tots plegats i segurament que a vosaltres encara més. També us demano i us proposo que no només em feu preguntes avui. No m'agradaria que tingueu dubtes o que us preocupi alguna cosa i no sapigueu com fer-ho o us faci cosa preguntar-ho. La veritat que l'Ajuntament és la casa del poble, és la casa de la vila i les parets de l'Ajuntament són com a parets de vidre. Al final és transparència i que tingueu la facilitat de sempre vindre perquè al final és casa vostra, és casa de tot el poble de Corbins. A vegades sentim que els infants, o tots vosaltres, que sou més grans, a l'escola ens hem de preparar per ser uns bons ciutadans i ciutadanes pel dia de demà. Però jo penso que això no és ben bé així, no només així. Que els més joves de Corbins també teniu moltes coses per aportar i proposar cada dia. I com heu fet avui mateix, amb aquesta entrevista que m'heu fet. Així que hagueu tingut la pensada de fer-me aquesta entrevista, la veritat que em sembla fantàstic. I que perquè vol dir que teniu inquietuds, teniu preocupacions i teniu propostes per fer-nos arribar a les persones que gestionem durant un període de temps el dia a dia de l'Ajuntament. I això ja us fa ser més bons corbinencs i corbinenques, perquè teniu ganes d'aportar idees i de poder fer un poble millor. Us animo a que, que continueu sent curioses, tingueu ganes de comunicar i que ho feu amb aquestes ganes que em feu aquesta proposta. La veritat que us felicito per la feina, agraeixo també de part de la Marga i a tot l'equip escolar aquesta tasca que esteu fent tot i el confinament i que espero que us doni resposta a tot això i que us animo a que no ho deixeu de fer, que continueu sent així d'actius i així de participatius dia rere dia. Doncs, si us sembla, comencem. Hola, soc el Josep Pau i us vinc a fer una pregunta. Nosaltres, els nens, què podem fer per ajudar-vos? Senyor alcalde, gràcies. Hola, Josep Pau. Doncs ens podeu ajudar de moltes formes, com ha proposat la Berta, fer-nos arribar propostes i idees. Sent crítics també, si hi ha coses que no us agraden, que les pugueu dir, que ens ho pugueu fer saber i que ens pugueu fer també propostes. Al final també a vegades per dir que no us agrada una cosa no és suficient, també és bo de dir jo ho faria d'aquesta altra forma i que puguem parlar-ne i que puguem buscar la millor manera per dur-ho a terme, fer-nos arribar a propostes i al final ens ajudareu a que tots ens sentim importants, perquè nosaltres al final, Josep Pau, hi som durant un període de temps, no hi serem sempre ni molt menys. I al final el que hem d'aconseguir és que entre tots anem passant per aquí, tant de bo, que vulgueu formar part de l'Ajuntament i vulgueu aportar el vostre granet de sorra, perquè al final tots segurament ens estimem molt Corbins i volem que les coses funcionin i quina millor manera que poder-ho fer des de l'Ajuntament. Així que t'animo a que ens puguis fer arribar propostes i que les coses que no us agraden ho digueu i quan una cosa potser es faci bé i us agradi també ens ho pugueu dir. Al final ni som més ni som menys, som iguals, tots som veïns i el que us demano és que us sentiu representats pel que es fa i el dia que no us en sentiu ens ho pugueu dir, de dir, ostres, l'Ajuntament, això no ens ha agradat com ho heu fet. I nosaltres mirarem per què ho hem fet malament i si ho podíem fer millor perquè no ho hem fet i intentar-ho fer millor la propera vegada. Vale? Hola, sóc la Jana Camats. La meva pregunta és, com a alcalde, com has viscut aquesta situació de pandèmia? Hola, Jana. Doncs amb molta preocupació aquesta situació. Intentem donar totes les facilitats, estar a prop de tots vosaltres, donar-vos resposta a totes les preguntes que teniu, però la veritat que porto menys d'un any d'alcalde de l'Ajuntament i segurament que mai ni ningú ens haguéssim pensat que ens trobaríem en aquesta situació actual. I al final intentem anar aprenent cada dia i anar intentant
traslladar-vos tota aquesta informació, perquè al final el que intentem fer és d'altaveu, no? Si els de més amunt ens diuen que s'han de fer les coses d'una manera, doncs, a vegades no ens agradaran tant, però ho hem de fer, i el que intentem és explicar-vos-ho. I al final, doncs, intento, amb tota la responsabilitat, no només jo, tots els regidors i els treballadors, amb tota la responsabilitat i tota la força, intentar que de la millor forma possible, complint totes les mesures, com bé estem fent tots, sortir-ne el més aviat possible i poder anar recuperant aquella normalitat que tots ens agradava i que estàvem vivint fins al moment. Hola, em dic Júlia, tinc 9 anys i tinc una pregunta. Que sou moltes persones treballant a l'Ajuntament? Adeu. Hola, Júlia. Doncs no, som poquets nosaltres, perquè som un poble de 1.400 habitants i tenim pocs treballadors com que no té un ajuntament més gran. Per exemple, nosaltres som al voltant unes 11 persones treballant. N'hi ha unes persones que treballen aquí a l'oficina de l'Ajuntament, unes persones que netegen, uns treballadors que estan a la brigada que treballen al carrer, que netegen, fan obres, doncs munten les activitats perquè tinguem tot el material als llocs, i tot allò que nosaltres no arribem, els treballadors i els regidors no arribem a poder-ho fer, ho contractem, busquem una empresa que ens ho pugui fer i pugui fer aquesta feina per nosaltres, perquè nosaltres no podem créixer ara mateix, i el que fem és això, el que podem ho fem nosaltres, i el que no, doncs busquem una empresa que ens pugui fer aquesta feina. Em dic Biel, soc de la classe de quart. Heu proposat moltes activitats durant el confinament. D'on surten tantes idees? Molt bones, Biel. M'agrada molt la pregunta que ens fas. La veritat, doncs, que com que estem confinats, com que ens trobem tant a casa, no sabem si a la gent els hi sembla bé les idees proposades, si creuen que són moltes, són poques. Fent-me aquesta pregunta sembla doncs, que estàs content, que et semblen bé totes les idees que fem, i el que aprofito és per animar-te, per si ens vols fer arribar alguna proposta o tens alguna idea, doncs és això l'Ajuntament. L'Ajuntament el fem entre tots els veïns i veïnes, i la veritat, doncs, les idees surten també d'estar tant a casa. Ens trobem tots a casa i tenim ganes de fer coses i van sortint idees amb tots els companys de l'Ajuntament. O perquè al final doncs, tots els regidors i els alcaldes, alcaldesses i regidores coneixem a pobles de la vora i amics que també fan idees i ens en proposen. I al final el que intentem és adaptar-les aquí. Espero doncs, que et continuen agradant, que continues participant amb elles i encantat de rebre més propostes. Moltes gràcies, Biel. Hola, soc la Marta Llovera Figueres, de la classe de quart, i la meva pregunta és: de petit ja volies ser alcalde o què volies ser? Doncs no, m'agrada molt la teva pregunta. Doncs mai m'havia plantejat estar al capdavant de l'Ajuntament com a alcalde, ni com a regidor. Jo ja vaig començar fa uns anys com a regidor i quan m'ho van proposar va ser tota una sorpresa. I el que us encoratjo és que en qualsevol moment, quan sigueu més grans, sigueu majors d'edat, us plantegeu que pot ser una bona manera de col·laborar i de participar del poble és fent de regidor o alcalde o alcaldessa. Sí? I al final doncs, és una etapa, no és ni per sempre, i al final doncs, jo espero que quan acabi d'aquí pugui explicar la bona experiència que he tingut, totes les dificultats en les que m'he trobat, però que me'n pugui portar tots aquells èxits i aquelles propostes que s'han pogut tirar endavant per poder-les recordar. Jo vaig estudiar per mestre, soc mestre d'educació primària, és a dir, us podria fer de mestre a vosaltres, i en el seu moment, quan era petit, sí que pensava més en ser mestre, perquè vaig començar treballant amb nens aquí al poble, a natació, als casals, i això em va fer despertar de ser de mestre. Però quan era petit, el que pensava més, com segurament molts de vosaltres, és dedicar-me a algun esport, perquè m'agradava molt jugar a futbol i amb els amics, però al final, quan et vas fent gran, vas veient que no ets tan bo tampoc i que és molt difícil poder complir aquests somnis. I la més realitat va ser estudiar mestre, i el que he pogut fer des que vaig entrar de regidor, perquè com més amb totes les feines ens hem de formar, hem d'estudiar, hem d'aprendre a fer el que fem, no? I per poder jo ser regidor, i ara en aquest moment que sóc l'alcalde, doncs he fet molts cursos, he tingut molts professors que m'han ajudat per ser millor fent aquesta feina, i el que intento és això, tot allò que puc fer és aprendre, i també, sent alcalde, cada dia aprenc coses de tothom, tant d'altres ajuntaments com dels ciutadans, com quan comentàvem. Si vosaltres ens feu arribar propostes, segurament que són molt bones, i a vegades, des de assegut en aquesta cadira on estic jo, a vegades els regidors i jo hi ha coses que no les veiem, perquè estem molt focalitzats
en solucionar problemes del dia a dia, i a vegades hi ha solucions o hi ha propostes molt fàcils que ens costa veure, i per això us demanem, i ho he fet amb els teus companys, que ens feu arribar idees i propostes, que nosaltres estem encantats de rebre i fer millor les coses. Em dic Berta. Et volia fer una pregunta. Els nens i les nenes poden fer arribar propostes i suggeriments a l'Ajuntament? Hola, Berta. Doncs sí, i tant que em podeu fer arribar. És el que volem, i també li comentava al Biel. El que volem és que ens pugueu fer arribar propostes. L'Ajuntament no són ni només l'alcalde o alcaldessa i els regidors i regidores, ni només els treballadors. L'Ajuntament és la casa de la vila, és la casa del poble, i al final la formem per tots. Si les coses ens van millor, també depenen de tots nosaltres. Així que, genial, si ens voleu fer arribar propostes, no tingueu vergonya i no us faci por venir i dir-ho, o si ens trobeu amb algú de nosaltres. La veritat que segur que amb totes les vostres idees podem passar millor aquest confinament, i ens hem trobat, per exemple, la idea que ara sabeu de celebrar els aniversaris i felicitar la gent del poble surt d'una proposta de gent del poble, per exemple, no? O altres idees de posar música pels altaveus, doncs també. Doncs aquestes idees, al final, el que intentem fer nosaltres és gestionar-ho, no? És tirar endavant aquestes idees que surten tant de nosaltres com de tothom. Així que encantat de que vinguis, o que ens truquis, o que ens facis un vídeo com has fet avui, i que ens proposis idees. Encantats. Fins aviat, Berta. Hola, senyor alcalde. Jo sóc l'Ona. M'agradaria preguntar-li què creu que en podem treure de bo del confinament. Moltes gràcies. Doncs segurament que moltes coses. Per exemple, doncs aquesta forma de treballar o de trobar-nos, no? D'aquesta forma més tecnològica, amb les noves tecnologies, o per exemple, que jo ho repeteixo moltes vegades, potser donarem valor a aspectes que fins al moment potser no en tenien tant o no valoràvem tant. El fet de trobar-nos més presencialment amb els amics, poder sortir més al carrer i anar a jugar, no? A vegades ens fa més mandra o tenim més ganes de quedar-nos a casa i jugar amb els aparells tecnològics, però ara potser trobem a faltar aquelles estones al carrer, a la plaça, per sortir, doncs segurament que hi donem més valor, o per exemple per poder estar més amb la família a casa. Aquests dies hi han passat moltes hores, però hi ha altres familiars que no han pogut veure tant per mantenir aquestes distàncies i aquesta seguretat, doncs que segurament que tots vosaltres ara teniu més ganes de recuperar i poder-vos trobar. Doncs segurament que aquestes coses les donem valor des del primer minut, que tenim moltes ganes d'anar a veure els padrins o anar a veure cosins, que fins ara doncs intentem esperar i aguantar i no anar-los a veure. I moltes coses, com deia, que potser ara mateix no sabem, però sobretot les que sí que estem veient és aquestes, no? La forma de treballar, la forma de trobar-nos, les ganes de sortir al carrer i jugar. Doncs al final són aspectes que tots ara, a partir d'ara, segurament que lluitarem i vetllarem més i segurament que cuidarem una mica més el fet d'estar, sobretot, amb la gent que estimem i que ens hi trobem bé, però des del carrer, a les places i jugant. L'Iker, que costa molt organitzar la festa major, senyor alcalde? Hola, Iker. Doncs sí, portem moltíssima feina, i aquest any encara més, perquè al final teníem ja la festa major tota preparada per fer-ho com fem sempre cada any, i ens van dir que no. Quan ens van dir que no ja la teníem preparada, teníem contractat les orquestes, teníem contractat els inflables, el teatre, tot lo de la processó, l'orquestra, el concert, i ens van dir que no ho podíem fer perquè no podíem sortir al carrer, no podíem trobar-nos tanta gent junta. Això ha fet que aquest any encara porti més feina, perquè hem tingut de començar de zero, com has pogut veure el programa, amb una festa major de confinament, des dels balcons, mirant-ho des de l'ordinador, a les diferents xarxes socials, vídeos, a la pàgina web, i això ens ha portat més feina. Però també és veritat que la festa major és una de les responsabilitats més grans i més divertides que té ser a l'Ajuntament, perquè al final és la nostra patrona, és la il·lusió que tenim de fer festa major, de fer festa en el sopar, en la festa del jovent, i això ens agrada molt i té molta responsabilitat perquè el que volem és que us agradi a tots i que tots trobeu activitats que us agradin i que vulgueu participar. Així que sí que és la festa que porta més feina, però molta més il·lusió. Però aquest any encara més feina ens ha portat per aquest fet, perquè ho hem tingut de canviar-ho tot i fer-ho d'una manera que ho puguem fer d'aquella manera, però seguint-ho des dels balcons i des de casa. I espero, Iker, que t'agradi molt i quan ens veiem em diguis a veure si t'ha agradat o no o el que has trobat a faltar. Fins aviat. Hola, sóc la Bruna Maurici Solans i et voldria fer una pregunta, Jordi. Què és el més difícil de ser alcalde?
Espero la teva resposta. Molts petons. Adeu. Hola, Bruna. Doncs de moment el més difícil de ser alcalde és aquesta situació que estem patint de coronavirus, no? El fet de que mai ens havíem trobat que havíem de tancar l'Ajuntament, havíem de tancar la llar, havíem de tancar l'escola, que no podíem anar a jugar al pavelló, no podíem sortir amb els amics. Prendre aquestes decisions sap molt greu, perquè al final doncs, és el nostre dia a dia, perquè estem en un poble i sembla que sempre ens agrada sortir més i trobar-nos amb els amics, i això és la situació més difícil en la que m'he trobat i espero que la més complicada que em trobi durant aquests anys que em queden. El més complicat del dia a dia de l'Ajuntament, Bruna, és estar d'acord amb tothom que estigui d'acord amb les solucions que prenem, no? Sap molt greu que moltes decisions que prens hi hagi persones que surten afectades i perjudicades en aquest cas i estiguen en desacord i estiguin enfadades o dolgudes amb nosaltres. Això és el que et sap més greu. Al final, quan prens decisions, mires amb la globalitat, intentes mirar a veure si pots acontentar i que sigui una solució que agradi a tothom, però estem veient i ja coneixíem que això és gairebé impossible, o per no dir impossible segur. I això és el que et sap més greu, perquè intentes no perjudicar ningú i intentes fer-ho amb tota la bona voluntat del món i que pugui ser el millor pel poble, però sempre hi ha algú doncs, que és normal i ho hem d'acceptar, que segurament que li pot perjudicar personalment i això sap greu. I és el que... Però també en contra, quan prens decisions i hi ha gent que està contenta i et felicita o t'agraeix aquesta gestió, doncs també és de les millors coses. Vull dir, ja és una balança. Quan prens decisions hi ha gent que està contenta i que creu que ho heu fet bé i t'ho diu, i doncs això t'alegra molt, però el pitjor és que voldries que agradés a tothom i això és gairebé impossible. Soc la Laia Torres. Em podries explicar quines coses negatives i positives té ser alcalde? Gràcies. Hola, Laia. Doncs d'aspectes negatius segurament que és el que he comentat també abans a la Bruna, que a vegades prens decisions que no agraden a tothom i et sap greu que algú estigui dolgut o estigui trist o molest d'alguna decisió que hagis pres. I de coses positives n'hi ha moltes. Doncs això m'ha fet conèixer molta gent, parlar amb molts veïns i veïnes que potser fins al moment encara no ens coneixíem o no havíem parlat, i sobretot, doncs poder dur a terme idees i projectes que quedin pel poble, que poder pensar que has pensat una idea que és bona pel poble i que es pugui dur a terme, doncs és una satisfacció molt gran. Per això ja ho he comentat amb algun company, que algun dia doncs, ens feu arribar propostes, idees, i que pugueu dir, ostres, doncs, això que està fent l'Ajuntament els hi vaig dir jo. O fins i tot, que quan sigueu més gran, que tingueu ganes, com he fet jo i els meus companys, de presentar-vos i estar al capdavant de l'Ajuntament. Soc el Javier i la meva pregunta és què t'agrada més de ser alcalde? Doncs de les coses que m'agraden més és poder ajudar els veïns, que pugui vindre un veí que té una problemàtica i que necessita ajuda per part nostra i el puguem ajudar. La veritat que m'enorgulleix que poder posar les coses fàcils i no posar traves als veïns, que els puguem ajudar i que els hi puguem solucionar problemes que tenen i ens necessiten. La veritat que això és el que més satisfà per ser alcalde. I si algú et dona les gràcies per una feina feta o per una gestió que els has ajudat, quan et donen les gràcies és la millor satisfacció. És per això que estem aquí, per poder ajudar la gent, i si a més t'ho poden felicitar, doncs ajuda molt i motiva a poder continuar i poder fer coses. Bon dia, soc l'Anela i aquesta és la meva pregunta. Com s'organitza la feina de l'alcalde i el seu equip? Gràcies. Hola, Anela. Doncs segurament que hi ha moltes formes d'organitzar-se i cada ajuntament potser en fa alguna de diferent. Nosaltres el que fem és que tenim un grup de WhatsApp que d'aquesta manera estem tots els regidors de govern i l'alcalde, on ens anem repartint les tasques que hi ha del dia a dia. Intentem repartir-nos, un porta els temes de l'escola, per exemple, un el tema de les obres, un el tema dels esports. Intentem repartir-nos tots aquests aspectes per no carregar-ho tot amb una persona, perquè al final tots nosaltres tenim la nostra feina i intentem compaginar, anar a la feina i portar les coses de l'Ajuntament. Uns porten les festes, la cultura, les celebracions que fem, i sempre estem tots en contacte i tots som coneixedors del que s'està fent. I setmanalment nosaltres fem una reunió, ens trobem tots els regidors de l'equip de govern i jo mateix i anem debatent i comentant tots els temes que passen aquella setmana. Sempre intentem fer-ho el dilluns perquè així tenim temps tota la setmana per anar realitzant aquestes tasques o preparar el cap de setmana per les activitats que hi hagi. Ara és veritat que ha canviat molt això, no ens podem trobar aquí a reunir-nos on estic jo ara tots els companys i el que fem
ho fem per videoconferència, ens connectem tots a la vegada, tipus com ara fem amb l'entrevista, però tots junts, i el que intentem és això, anar tirant endavant tot el dia a dia i sobretot agrair molt a la feina que s'està fent des de l'Ajuntament, els treballadors, perquè des del primer minut no s'ha tancat. El que han fet uns torns de treball i sempre hi ha gent a l'oficina i gent a la brigada per poder anar netejant, poder anar tirant endavant els tràmits que es necessiten i estem en coordinació constant amb els regidors i l'alcalde perquè això no s'aturi. Hola Jordi, soc l'Alba Murall. Et porta molta feina ser alcalde? Hola Alba, doncs sí, porta molta feina perquè com he comentat als teus companys abans, la feina d'alcalde és les 24 hores, és a dir, no és un horari que arribes a casa i has deixat de ser alcalde i ja no cal que hi pensis més. Al final, doncs, són les 24 hores al dia, els 7 dies de la setmana i sempre estàs en constant connexió, no acabes de desconnectar mai perquè sempre poden sortir coses, poden sortir problemes i has de donar solució perquè no els hi pots dir ara ja no faig d'alcalde perquè sóc a casa. Al final, la responsabilitat va lligada amb una il·lusió i un compromís constant, sempre. I això fa doncs, que hi dediques una etapa de la teva vida i l'has de dedicar al 100% i al màxim perquè sempre puguis donar resposta i poder solucionar qualsevol cosa. Imaginem-nos, no? Hi ha un foc i sóc a casa, doncs no puc deixar de no anar al foc i agafar una manguera i ajudar els bombers a apagar-ho, per exemple. Doncs això amb totes les solucions. Tots els problemes, i sempre n'hi ha perquè hi ha coses que no acaben de funcionar i hem de donar resposta i per aquest motiu doncs, porta molta feina, però també, en retriment d'això, doncs, també enorgulleix molt poder representar el poble. No? Ara, per exemple, que assisteixo a moltes reunions amb el govern de la Generalitat per tirar endavant les polítiques per sortir d'aquesta situació del coronavirus, doncs és un plaer poder representar a tots els ciutadans de Corbins i tirar endavant totes les polítiques que puguem fer. Però sí, porta molta feina, ho saps abans, és a dir, quan me vaig presentar ja ho sabia i per això estava decidit per fer-ho, perquè també té aquestes coses bones i jo mateix i la gent que m'envolta, sobretot més propera a casa, ja sabia doncs, que això passaria, que al final doncs, en tot moment has d'estar connectat i més ara més connectats que mai des de casa per poder solucionar tot el que passi. Hola, bon dia. Jo sóc la Blanca Gili Martínez i aquesta és la meva pregunta per l'alcalde. Com has pogut treballar i fer d'alcalde durant el confinament? Moltes gràcies. Adeu! Doncs la veritat que he treballat encara molt més, no? Segurament amb més hores i més pressió, perquè em costa molt desconnectar, perquè pateixo, perquè no vull que ningú prengui mal, que ningú es posi malalt, i això fa que en tot moment estiguis pensant en la feina. Al final, la feina d'alcalde no s'atura, no hi ha un horari. O ets alcalde o ets regidor les 24 hores del dia, i en qualsevol moment has d'exercir, has de tirar endavant i donar resposta a totes les preocupacions i pors que puguem tenir. Això ha fet que i a part, afegint que estan des de casa, això fa que mai s'aturi, no? Que en qualsevol moment s'ha de gestionar problemes, situacions, preocupacions i noves notícies, perquè, com podeu veure a la televisió, cada dia canvien coses, cada dia ens donen nova informació. I al final nosaltres intentem canalitzar-ho i que ho puguem arribar a tots vosaltres. Fem moltes reunions des de casa i això també a vegades comporta més dificultat a l'hora de la vida familiar, no? Amb la parella, els amics, la família, perquè estàs a casa, però al final casa s'ha tornat ara la nostra oficina, el nostre despatx de treballar, com si fos la vostra classe. Igual que vosaltres ara feu feina des de casa, doncs jo, tot i que ara estigui a la sala de plens de l'Ajuntament, treballo des de casa normalment, però com que tenim un bon internet aquí al poble, doncs m'ha facilitat poder fer feina, moltes reunions a través d'així de la pantalla com ara fem amb vosaltres, però connectats molta gent al mateix moment i que podem parlar i tirar endavant moltes coses, perquè al final el poble, l'engranatge no s'atura i hem de tirar endavant normes, poder pagar als nostres treballadors, poder pagar factures a les empreses que treballen per nosaltres, i això no s'atura. I per això des del primer minut, des de l'Ajuntament no hem tancat. El que hem fet és intentar fer torns, que no hi hagi tants treballadors i no coincideixin, per així mantenir les distàncies de seguretat i també cuidar-nos entre nosaltres. I ara, doncs, gràcies a les noves tecnologies i a l'internet que tenim aquí al poble, doncs ha facilitat poder fer pagaments així pel mòbil,
totes aquelles coses que a vegades podem signar en paper i a més amb la impressora, doncs ara també ho podem fer de més forma online i així doncs poder no aturar el procediment perquè tots nosaltres puguem tirar endavant. Hola, em dic Aroa i et volia preguntar de que com t'imagines la vida al poble després del confinament? Hola, Aroa. Doncs m'imagino que haurem de tenir molta cura, molta precaució, anar amb compte, que no serà tot com era fins abans de començar aquesta situació de quedar-nos a casa i que tot serà molt progressiu i molt a poc, no? Però espero que vist els números que tenim actualment i que si ara ja anem canviant d'aquestes fases de desconfinament, que ens diuen els que manen, no? Els que estan més amunt que nosaltres, doncs d'aquesta manera poder anar recuperant aquella normalitat que teníem, però segurament que haurem de continuar portant la mascareta, no ens podrem apropar molt, haurem de fer-ho tot molt a poc i segurament que serà molt lent, però el més important és que puguem anar avançant i que puguem anar superant aquesta situació que tots tenim ganes de trobar-nos amb els amics, poder anar a l'escola, poder veure les mestres, poder jugar al pati, però tot això serà molt lent i el que hem de fer és intentar tenir paciència i buscar les formes com ara estem fent aquí en una entrevista, que us pugueu trobar entre els amics, pugueu parlar amb les mestres i puguem divertir-nos dins de les possibilitats d'estar a casa. Haurem de treballar-ho entre tots, haurem d'intentar entre tots, igual que nosaltres us podem fer arribar les propostes o les recomanacions que se'ns diu, que entre tots les puguem complir, perquè al final doncs, és responsabilitat de tots que puguem evitar al màxim possible els contagis com fins ara hem pogut aconseguir aquí a Corbins. D'acord? A veure si podem sortir ben aviat. Una abraçada. Gràcies a totes i a tots per les vostres preguntes. La veritat que m'ha agradat molt. Sí que hagués preferit que us trobéssiu en aquesta sala on estic jo assegut amb tots vosaltres i poder parlar més estona i sense la vergonya que potser a vegades ens fa a mi el primer de fer un vídeo, però espero que us hagi agradat les respostes i que no em feu només aquestes preguntes, que quan ens trobem un dia que vingui a l'escola, que ja sabeu que a vegades us vinc a veure o que em trobeu pel carrer, em pugueu preguntar, no tingueu vergonya ni por que em pugueu preguntar. La veritat que estaria molt content que ho féssiu. I espero que estigueu contents de com ha quedat. La veritat que al poder veure les vostres preguntes gravades des de casa a mi m'ha agradat molt, perquè segurament serà de les millors entrevistes que he fet, sobretot segur, durant aquests dies, i de les més simpàtiques i alegres, perquè m'ho ha fet gent de Corbins i gent de l'escola, i que a molts de vosaltres us conec, i m'ha agradat molt, la veritat. Felicitar-vos per la feina feta, felicitar també a la Marga i a tot l'equip de l'escola per tota la feina que heu fet. Molt bona festa major a tots, disfruteu, i com dic últimament molt sovint, molta salut per a tothom. Doncs aquí acaba la nostra entrevista al senyor alcalde, al que li estem molt agraïdes i agraïts per la seva col·laboració. I encara que la situació aquest any és ben excepcional, desitgem a tot Corbins que passeu molt bona festa major.